d'escola que va néixer l'any 2005, fruit de l'evolució d'un CI cap a la secundària. Vam ser el primer institut escola justament amb el Costa Llobera i va néixer amb un objectiu de ser escola comprensiva. És una escola que dona temps als nens per evolucionar, que respecta els ritmes de treball, que no hi ha repeticions, que l'absentisme és quasi nul i que el fracàs escolar també és molt baix. El fet de ser escola comprensiva comporta unes modificacions enormes. Primer vol dir tenir uns principis molt clars. I el primer de tots ells és que els alumnes, els nens i nenes, són el centre de l'aprenentatge. Com ho hem fet? Pues el primer i més important és trencar una mica amb les disciplines. I per tancar amb les disciplines tenies que reorganitzar el centre d'una altra manera. I el trencar les disciplines et comportava trencar els horaris. I organitzar els horaris volia dir organitzar la metodologia. I quan tenies la metodologia organitzada i els protagonistes eren els nens, tenies que organitzar quin era el paper, el rol del docent i quin era el rol de l'alumne. Quins horaris fem? Doncs a secundària la meitat dels horaris són horaris de projectes de treball i l'altra meitat són la consolidació de les competències lingüístiques i matemàtiques, que són la base de l'aprenentatge, allò que fa que un nen o nena, quan es plantegi un repte, sigui capaç de llegir, de comunicar-lo, d'expressar-lo, o bé de calcular, de fer estadístiques i de raonar el que està investigant. Una de les coses, un dels pilars també molt important del centre, són les emocions. Els nens han de venir contents, han de saber resoldre conflictes, han d'estar acompanyats, els hem d'escoltar amb la motxilla que a vegades porten de casa. Tots aquests canvis que van començar des de fa molts anys, però que es van començar a organitzar l'any 2005, ara, realment, quan mires enrere, els canvis que hi ha hagut han sigut espectaculars. Malgrat tot, queden molts canvis encara per fer, moltes coses per solucionar, però com que nosaltres partim d'un principi amb els nens, que també ens ho apliquem nosaltres, que és que si no t'equivoques, no aprofites les teves oportunitats, acceptem que ens equivoquem moltíssimes vegades per poder millorar. En aquest sentit, m'agradaria destacar diferents coses que són importants en aquest procés de canvi. Un és que treballem de manera heterogènia. És a dir, la inclusió per nosaltres és molt important. Hem participat en diferents estudis europeus per veure si realment fer grups homogenis era millor o pitjor que els heterogenis. La veritat és que les conclusions són aplastants. Tots els països que treuen bons resultats, que no hi ha absentisme, que no hi ha repeticions, són grups heterogenis. Mentre que els països que utilitzen els agrupaments homogenis amb la creença que donant a cada un allò que necessita millorarà el seu aprenentatge, demostraven que no era cert. Per nosaltres, el treball cooperatiu s'esdevé una cosa essencial. De fet, sempre estan treballant de manera cooperativa, encara que treballin de manera autònoma. És a dir, si ells han de resoldre una cosa per si mateixos i posar esforç i no se n'en surt, el primer procés sempre és preguntar als companys que tenen al costat. És a dir, malgrat a vegades hi ha espais d'autonomia, dins de l'autonomia també acceptem la cooperació. I si acceptem la cooperació amb els nostres infants i joves, hem d'acceptar que nosaltres també hem de treballar de manera cooperativa. I realment va ser un procés de canvi difícil, però a hores d'ara els docents no tirarien marxa enrere. És a dir, tots els que treballen en projectes de treball, tres persones a l'aula, en cap cas tornarien a treballar sols.